Ara donarem la paraula als ponents que ens acompanyen avui. Abans de la seva presentació, voldria agrair ja des d'aquest moment les paraules de la molt honorable consellera de Justícia, que ens ha exposat una visió molt, molt clara de quina és la situació des d'un punt de vista també institucional i des del CAPI estem molt agraïts de la seva presència avui en un acte com aquest. Bé, ara donaré la paraula a un gran jurista, una persona excepcional, és Santiago José Castellà Sorribas, és professor de Dret Internacional Públic a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, llicenciat en Dret, doctor en Dret per la Universitat de Barcelona, llicenciat en Ciències Polítiques, màster en Seguretat, Pau i Defensa de l'Institut Universitari General Gutiérrez Mellado, va ser director del màster de Justícia Penal Internacional al Col·legi d'Advocats que vam fer amb aquesta primera edició i, a més, és membre del Col·legi d'Advocats Penal Internacional. Santiago Castellà, a més, ha sigut una persona molt vinculada a molts actes que hem realitzat del CAPI i avui tenim una veu experta que ens donarà llum amb tot el context en el que es produeix aquesta situació. Sense més, dono la paraula a Santiago Castellà. Endavant, Santiago. Moltes gràcies, Jaume. També felicitar molt la celebració d'aquesta jornada i la voluntat de la Generalitat i del Centre d'Estudis Jurídics de tan ràpidament portar el debat i veure les possibilitats d'un anàlisi jurídic que sempre és el més proper a la raó del conflicte que estem vivint. S'escolta bé? I assenyalar que Barcelona té un nom amb la justícia penal internacional. Jo crec que gràcies a una persona excepcional que va ser també degà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, Luis del Castillo, i que de la seva vocació en defensa dels drets humans i de la justícia penal internacional va aconseguir que el Col·legi d'Advocats de l'Acord Penal Internacional, el CAPI, tingués una de les seves bases a la ciutat de Barcelona. No? Estem davant d'una situació paradoxal perquè pensàvem que el món havia canviat radicalment i havíem abandonat de manera lenta i costosa les lògiques i les inèrcies de la Guerra Freda. Va ser en Boutros Ghali, principalment, qui va impulsar una mirada de postguerra freda al món, en un món que deixava de ser bipolar, que deixava de basar-se en l'enfrontament entre el bloc comunista o del socialisme real que es deia liderat per la URSS i el bloc d'Estats Units, el bloc liberal capitalista, que havia mantingut inoperant i paralitzades Nacions Unides perquè el dret a vet establert a la carta pels cinc membres del Consell de Seguretat, per França, URSS, Xina, Estats Units i Regne Unit, feia impossible el funcionament normal dels mecanismes pel manteniment de la pau i la seguretat de la Carta de Nacions Unides. Cal recordar que el dret internacional es basa en normes de caràcter dispositiu. Hi ha unes poques normes imperatives, aquelles que anomenem de jus cogens, aquelles que tota la comunitat d'estats ha acceptat de manera natural i progressiva com a fonaments i com a bases de la societat internacional i que més enllà d'incompliments puntuals que puguin produir-se estan generalment acceptades com a normes obligatòries que sostenen tota la comunitat internacional, però la gran part de les normes del dret internacional tenen un caràcter dispositiu i, per tant, la voluntat de l'Estat, la lliure voluntat de l'Estat, és bàsica per crear dret internacional. Dit d'una altra manera, no hi ha cap instància, no hi ha cap poder, no hi ha cap possibilitat d'establir normes als estats que no sigui comptant amb la seva voluntat. La lliure disposició de l'Estat, la lliure voluntat de l'Estat, és la pedra angular de tot el dret internacional. Per tant, ens trobem, quan parlem d'aquestes qüestions,
de manteniment de la pau i la seguretat, de manteniment de l'ordre internacional davant realitats tan complexes. I semblava que tot havia canviat molt. Insistia sempre als meus alumnes de que els objectius de desenvolupament sostenible configuraven una proposta ideològica, una proposta pragmàtica d'agenda política mundial. Per primer cop en la història de la humanitat, globalment, el món en la seva globalitat havia estat capaç de dotar-se d'uns objectius programàtics, quantificables, profundament ideològics per transformar la realitat mundial. I, per tant, s'havien establert mecanismes de funcionament dintre de Nacions Unides i d'altres instàncies internacionals que permetien un diàleg que, per sobre de les múltiples diferències civilitzatòries, de les múltiples diferències que perviuen en el món, des d'ideològiques a cosmovisions religioses, a pràctiques i realitats diferents, hi havia un ampli consens de com avançar. I de cop, d'un dia per l'altre, d'una setmana per l'altra, quasi hem tornat a la realitat de la Guerra Freda. Hem tornat a una realitat on Rússia, successor de la URSS, per un mecanisme mai excessivament explicat i que potser jurídicament té les seves complexitats, encara que s'ha convertit en una situació de facto, però Rússia va ser considerada la legítima successora de la URSS en la seva condició de membre permanent del Consell de Seguretat i com a membre de Nacions Unides. Continuïtat que en altres dissolucions d'estats, en altres casos de successió d'estat per dissolució de l'estat precedent, no s'ha donat ni amb aquest automatisme ni de cap altra manera. En canvi, amb el cas de Rússia es va acceptar aquesta successió inqüestionada i que s'establiria com a qüestió de fet. Doncs bé, Rússia, que ja havia fet un acte d'agressió i d'ocupació militar de Crimea en el 2014, ha continuat en la seva política imperial expansiva, aquest cop contra el conjunt d'Ucraïna, fent actes clarament tipificats d'agressió, i cal dir que la tipificació, i segur que sortirà després, de l'agressió ha estat molt complexa. A la pròpia, al propi estatut de l'Acord Penal Internacional no es va aconseguir una definició d'agressió ni les condicions per establir la jurisdicció de l'acord amb el tema d'agressió i es va tenir que esperar quasi 10 anys a la cimera d'estats membres de l'Acord Penal Internacional a Kampala per definir estrictament què es considera agressió en connexió amb altres documents i posicionaments de Nacions Unides i establir les condicions de la jurisdicció de l'Acord Penal Internacional en el delicte d'agressió. Doncs bé, no hi ha cap dubte, i això ha manifestat l'Associació Espanyola de Professors de Dret Internacional, com gran part de les institucions de recerca en l'àmbit jurídic internacional del món, que hi ha hagut un acte d'agressió per part de Rússia sobre Ucraïna, que mereixen la sanció internacional, que estem davant d'un crim internacional i que, d'acord amb els estàndards actuals del dret internacional, la violació de normes fonamentals de dret internacional no només contemplen la responsabilitat en tant que obligació de reparar el dany causat, sinó que al mateix temps fan necessària una sanció donat el caràcter erga omnes, el dany causat al conjunt de la comunitat internacional a l'atacar els seus principis bàsics. No repassaré els principis de la Carta de Nacions Unides,
però la idea de la prohibició de l'amenaça i l'ús de la força, l'article 2.4, els membres de l'organització en les seves relacions internacionals s'abstindran de recórrer l'amenaça i l'ús de la força contra la integritat territorial o la independència política de qualsevol estat o en qualsevol altra forma incompatible amb els propòsits de les Nacions Unides. Aquí trobem una primera violació molt clara. La idea que a vegades mantenen alguns estudiosos del tema de dir és que la doble ànima d'Ucraïna fa que potser Rússia tingui dret a tenir una certa zona d'influència i de control, és absolutament contrari al dret internacional. La població russa mitjançant ucraniana ha manifestat de manera reiterada i clara, i més reiterat que el Maidan i els actes que es van produir en aquest moment no podia haver altra, la seva voluntat de mantenir la seva sobirania, de prendre les seves decisions, de desenvolupar la seva vocació més propera cap a la Unió Europea o cap al món occidental, mantenint les relacions i contradiccions que sigui amb la seva ànima, podríem dir, més oriental o més pròxima al món rus. La idea de que les grans potències tenen que tenir espais d'influència i que aquests no es poden veure influenciats per altres potències és una idea absolutament anacrònica, superada i contrària a tots els principis del dret internacional. Davant d'aquest incompliment, cal veure què pot fer la societat internacional i quins mecanismes tenim. I vaig acabant, però per una banda, Nacions Unides, un cop més, igual que va passar durant la Guerra Freda, queda absolutament paralitzada. El Consell de Seguretat no pot prendre accions preventives ni coercitives per amenaces i trencaments de la pau i la seguretat internacional perquè Rússia té el dret a vet i, òbviament, ni s'abstindrà ni votarà a favor de cap mesura preventiva o sancionadora o coercitiva contra ella i, per tant, el Consell de Seguretat té dificultats per actuar. La possibilitat de que actuï algun altre òrgan és molt limitada. Podríem explicar que l'Assemblea General de Nacions Unides, que ha pres ja una important resolució, pot marcar principis, però les resolucions de l'Assemblea General de Nacions Unides en si mateixes no tenen un caràcter imperatiu, no tenen caràcter normatiu, no són oposables als estats, funcionen com a recomanacions i, per tant, encara que siguin adoptades amb una àmplia majoria i amb un ampli consens, aquí recordem que van haver-hi 5 vots en contra i, si no m'equivoco, 36 abstencions, però encara que hi hagi un consens molt ampli, no agafen aquest caràcter directament exigible i oposable als estats, aquest caràcter normatiu, i per tant les resolucions de l'Assemblea General poden agafar una certa força moral, política, inclús interactuar amb altres normes del dret internacional, però no poden ajudar a imposar sancions ni a corregir la intervenció i l'agressió de la URSS. Ens queda la via de la justícia penal internacional, podríem dir la doble via, que deixo plantejada pels meus companys. Una és la de la justícia universal, depenent dels punts de connexió i de les regulacions internes de l'Estat, es podria intentar sotmetre a la justícia internacional, segurament de manera complicada i poc eficaç a Putin, per les seves actuacions a Ucraïna, que algun tercer estat tingués en la seva legislació, a Espanya ja no, perquè va canviar les seves normes, malauradament, en aquest sentit, però sí que queden alguns pocs estats que mantenen el principi de justícia universal en plena fortalesa, però la via més idònia i més pensada per la societat internacional en aquests casos, que és una via sempre a posterior, és la de l'acord penal internacional. L'acord penal internacional pot ser la instància que jutgi, també ho estem parlant de dret penal, que jutgi individualment, no als estats, no és responsabilitat de l'estat. Això es dirimirà en part a la Cort Internacional de Justícia, però a la Cort Penal Internacional, també a la Haia, el que es dirimirà és la responsabilitat penal individual dels autors d'aquests actes.
l'acord penal internacional té un àmbit material molt limitat, com ara ens explicaran. Només pot intervenir davant de determinats crims internacionals, en concret el genocidi, els crims de guerra, els crims contra la humanitat i l'agressió, d'acord amb l'article 5 de l'Estatut. ¿Vale? Si estem veient i s'han obert ja des de la Fiscalia, com s'ha comentat en la taula d'inauguració, investigació per veure els incompliments de dret internacional humanitari, del dret a la guerra i crims contra la humanitat, que ja hi ha constatació d'alguns que s'han produït, en especial els atacs contra la població civil i altres pràctiques que s'han vist aquests dies. Cal agrair la celeritat amb la que la Fiscalia de la Cort, és veritat que en 41 estats que li han demanat, i aquest és un recolzament excepcional que mai s'havia donat perquè comenci a investigar els fets, perquè la investigació que s'havia iniciat amb Crimea era un tema especialment complicat i lent, ara amb una celeritat excepcional. A més, la Fiscalia ha obert un espai web on totes les persones que tinguin dades i puguin informar sobre situacions de violació del dret internacional humanitari, dels crims de guerra i de crims de lesa humanitat, poden fer-la arribar perquè ho investigui l'acord penal internacional. Sembla, i acabo amb aquesta idea, hi ha una clara voluntat de la comunitat internacional de no deixar impune aquests fets que tiren per l'aire tot l'ordre internacional. El no respecte a la sobirania dels estats, el no respecte a les fronteres, trenca amb el model de societat internacional que tenim configurat, posa en perill, com es veu, la pau i la seguretat, genera actes d'agressió, d'hostilitats i sovint configura, com en aquest cas, actes que poden ser qualificats de crims de dret internacional humanitari i crims de lesa humanitat. La incriminació per agressió, que és òbvia, s'ha produït un crim d'agressió, és molt més complexa perquè ni Ucraïna ni Rússia són membres de l'acord penal internacional. No han ratificat l'estatut de l'acord. Inclús Rússia, que ho havia signat, va acabar, després dels fets de Crimea, retirant la seva signatura i, per tant, no formen part de la família de l'acord penal internacional. Sí que és veritat que Ucraïna ha acceptat la jurisdicció de l'acord pels actes que passin en el seu territori i això obre una porta per poder actuar amb els temes de violacions de dret internacional humanitari, de crims de guerra o de crims de lesa humanitat, però no amb el tema d'agressió, on, com no es va desenvolupar, com deien, fins la cimera de Kampala i no ha entrat en vigor fins al 2017, les condicions per la jurisdicció de l'acord amb el tema d'agressió són molt tècnicament molt complexes i demanen que els estats siguin part, que els estats, tant l'agressor com el víctima, siguin part de l'Estatut de l'Acord, situació que no es dona. Amb altres complexitats, encara que es poguessin superar d'alguna manera aquesta, però sí que és un moment excepcional per veure la virtualitat de l'acord i un acord que ha tingut una mirada especialment africana i que havia estat acusada sovint de que tots els temes que portaven eren en relació a la concepció jurídica d'Occident davant les situacions postcolonials de violacions de drets humans i crims de guerra que es produeixen a l'Àfrica. Hi havia una certa crítica a l'Àfrica de dir que si tenim un acord ad hoc per nosaltres, pues la virtualitat de que sigui un dels epicentres de l'exigència de responsabilitats jurídiques, individuals, penals, als autors d'aquests crims que posen en perill la nostra llibertat, la democràcia, la concepció d'una societat internacional articulada sobre l'ordenament jurídic, articulada sobre el dret i no sobre l'ús de la força, no sobre les àrees d'influència i sobre els atemptats a la dignitat de la persona humana. Jo ho deixo aquí, que ja m'he estès moltíssim. Gràcies.
Moltes gràcies, Santiago, que està allà, per aquesta magnífica exposició i contextualització de quina és la situació en l'àmbit internacional i enfront d'aquestes normes d'Iuspogens i aquest bloqueig del Consell de Seguretat. Dono la paraula ara a Antònia Rocha, que és advocada, és la tresorera del Col·legi d'Advocats Penal Internacional. És una advocada especialista en dret públic, amb una llarga trajectòria, i, a més, també és la secretària de la Comissió de Justícia Penal Internacional i Drets Humans de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. A més, és sòcia de Rocha Paus Grupo Legal i, en la seva trajectòria, hem de destacar diverses intervencions, tant en anglès com en francès, a més, en diferents àmbits d'abast internacional, en diferents matèries que han abarcat qüestions de molt interès, com per exemple el que afecta els drets dels ciutadans en matèria de protecció de dades. Sense més, dono la paraula a Antònia Rocha. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume, per aquest currículum tan ben explicat, per les teves paraules, i gràcies a la intervenció del professor Santiago Castellà, que m'ha obert la porta, doncs, a l'exposició que faré a continuació. Em centraré bàsicament en les qüestions, en la legitimació que pot tenir l'acord penal internacional en aquest conflicte. Havia preparat una presentació, però per una qüestió tècnica finalment no es pot exposar, així que això hauria facilitat la ponència, però no passa res, intentaré explicar-ho el millor possible. D'acord? Respecte a la competència material, crec que en aquest moment ja no cal que ens estenem gaire. O sigui, ja sabem la competència material de l'acord penal internacional, ella regulada a l'article 5 de l'Estatut de Roma, tal com manifestava el professor Santiago Castellà, l'àmbit material s'extén a crims de genocidi, crims de lesa humanitat, crims de guerra, i aquest crim d'agressió que va quedar per definir en aquell moment i que això dificulta actualment, que, com bé deia el professor, l'acord avui dia pugui exercitar o pugui prendre accions per aquest tipus de crim. Ja veurem més endavant, ara ho exposarem, com el fiscal actual de l'Acord Penal Internacional ha optat per altres dos crims pels quals es pot enjudiciar no només les accions de Rússia, sinó també les accions d'Ucrània en territori ucranià, que això és molt important. Un cop, a tal efecte has d'analitzar el detall d'aquesta tipologia de crims. Us remeto dels articles 6 a l'article 8 de la Carta, de l'Estatut, disculpeu, on veureu el detall i dels elements tipus perquè es donin aquesta tipologia de crims. Respecte de la competència temporal, la veiem regulada a l'article 11. Com ja sabem, tots aquells països que no hagin subscrit, que no siguin signataris de l'Estatut de Roma, no poden ser vigilats, no poden ser enjudiciats per les seves accions per part de l'Acord Penal Internacional. Només es podran ser enjudiciats aquells països que sí que l'hagin subscrit i per crims posteriors al moment en què s'hagin adscrit a l'Estatut. Respecte de les condicions prèvies per l'exercici de la competència, hi ha un tema molt important i ja vaig directament a l'article 12.3, perquè aquest és el que ens interessa en aquest cas per entendre el per què, tot i partir de dos estats que no han subscrit a l'Estatut de Roma, sí que l'acord ha decidit que té aquesta competència. L'article 12.3 el que permet és que un estat que no sigui part de l'Estatut, mitjançant una declaració, diu l'article, dipositada en poder del secretari, aquest estat pot consentir que l'acord tingui competència sobre el seu territori. Això ja va succeir en el passat. El professor Castellà n'ha fet esment, jo ho detallaré una miqueta més en aquest sentit per aclarir la situació. Si ho recordeu, o si sou coneixedors, Rússia sí que és veritat que en el seu moment va signar l'Estatut de Roma, va intentar formar part de l'Estatut de Roma l'any 2000, però mai va ratificar aquesta signatura, és més, va revocar aquesta signatura el 2016. Segons ells,
el motiu era perquè dubtaven de la parcialitat, de la imparcialitat de la Cort Penal Internacional i de la seva independència, per qüestions també bastant criticades, entre altres motius, doncs per les que també ha manifestat el professor Castellà. Però realment el que es presumeix és que la raó que hi havia al darrere és que aquesta revocació coincidia temporalment amb un informe de 14 de novembre de 2016 que va emetre la llavors fiscal de la Cort Penal Internacional, la senyora Fatou Bensouda, on examinava, entre d'altres qüestions, doncs, l'ocupació de les forces russes de la península de Crimea. Aquest informe, jo us el recomano la seva lectura, que bueno, està en anglès i francès a la pàgina web de la Cort, però la senyora fiscal analitzava la conducta, sobretot de les tropes russes, a Crimea i a diferents zones del territori ucranià. Val a dir que alguns dels crims als que fa referència aquest informe de 2014 parla d'assetjaments de la població tàrtara de la península de Crimea, assassinats indiscriminats, desaparicions forçoses, violència sexual, detencions il·legals. Clar, aquest informe s'emet, en un principi el que manifesta la fiscal a l'informe és que ha rebut de forma individual i per part de ciutadans, més de 20 comunicacions, en virtut de l'article 15 de l'Estatut de Roma, en relació a aquests possibles delictes comesos entre el període de novembre de 2013 i el 22 de febrer de 2014. Clar, això són denúncies ciutadanes que ja permet a la Fiscalia intentar iniciar una investigació. No obstant, això també coincideix amb el temps amb el fet de que Ucraïna, el 17 d'abril de 2014, va presentar aquesta declaració a la que fèiem referència a l'article 12.3 de l'Estatut, acceptant la competència del Tribunal de la Cort Penal Internacional sobre aquests presumptes delictes comesos en el seu territori. Aquesta primera declaració acotava temporalment els fets delictius el 21 de novembre de 2013 fins al 22 de febrer de 2014. Però posteriorment, i aquí és on realment se'ns està facultant perquè la Cort a dia d'avui pugui investigar els fets que ens ocupen en aquest moment, igualment, el 8 de setembre de 2015, el govern d'Ucraïna va presentar una segona declaració on novament accepta la jurisdicció per part de la Cort Penal Internacional en relació a delictes presumptament comesos a partir del 14 de febrer en endavant. Això permet extendre aquesta competència, com bé parlàvem abans. El passat 28 de febrer, suposo que ho veu sentir en premsa, l'actual fiscal de la Cort Penal Internacional, el senyor Karim Khan, va anunciar que ell, en virtut d'aquestes dues declaracions i sobretot aquesta última que permet la investigació fins a data d'avui, obriria una investigació arrel de l'actual invasió de Rússia a Ucrània. El contingut del manifest, el fiscal ens exposa bastant bé quins són els seus objectius. Val? Manifesta, per exemple, bueno, que justifica la raó de la competència, el per què considera que té competència, no?, en virtut de les dues declaracions anteriorment esmentades. Diu que, efectivament, les conclusions que s'han extret de la investigació preliminar confirma que, efectivament, hi ha indicis raonables per obrir una investigació per crims de lesa humanitat i crims de guerra. I aquí em torno a remetre a el que comentava el company respecte dels crims d'agressió. Veiem que el fiscal no s'hi fica ja directament als crims d'agressió, tot i com comentava, pues, sí que semblen bastant clars a nivell tipològic. A més, deia el fiscal, com bé esmentava al principi, doncs que les investigacions no només es duran a terme respecte dels actes de Rússia, sinó també respecte dels actes d'Ucraïna. A més, i això forma part del procediment que explicaré breument al final, el fiscal convidava els estats signataris a requerir-lo directament perquè iniciés les investigacions. Per què feia això? Perquè si el fiscal iniciava d'ofici o inicia d'ofici aquestes investigacions, ha de sol·licitar una autorització a la sala de qüestions preliminars per continuar amb les seves investigacions i la sala aquí ha de valorar si hi ha indicis suficients o no. Això ralentitza moltíssim el procediment. Què va fer el fiscal en aquest comunicat? Va convidar aquests estats a
compel·lir-lo directament a fer, a dur a terme aquestes investigacions per agilitzar, ja que aquest compel·liment o aquest requeriment evitava el tràmit d'autorització davant de la sala de qüestions preliminars, com bé deia. A part, ja avançava que necessitaria un suport material i econòmic per desenvolupar la seva feina i, a tal efecte, també convidava els estats signataris a col·laborar-hi. I molt important, i això jo crec que marca una mica la diferència respecte d'altres situacions on s'han comès anteriors en el temps, on s'han comès crims de guerra, crims de lesa humanitat, etc. O sigui, el fiscal posa a disposició un correu electrònic perquè tothom es pugui posar directament en contacte amb ell per manifestar i descriure i aportar proves respecte dels crims que s'estan cometent. Bueno, la tecnologia té això, té coses bones i bueno, és un recurs més que ofereix. Com a conseqüència d'aquesta crida, 38 estats membres liderats per Gran Bretanya, els quals després s'ha unit Lituània, van requerir directament al prosecutor, al fiscal, perquè portés a terme aquestes investigacions, amb la qual cosa el procés s'ha agilitzat. Dit això, us explicaré breument com va una mica el procés davant de la Cort Penal Internacional, i sobretot és rellevant que la investigació ha de començar, no? Parlem del monopoli del Ministeri Fiscal. No? El Ministeri Fiscal és qui actua, qui comença a fer les primeres investigacions, ja sigui perquè d'ofici decideix fer un examen preliminar o perquè hi ha un estat part que requereix el fiscal perquè investigui o perquè el Consell de Seguretat de Nacions Unides emet aquesta comunicació al fiscal perquè comenci aquestes investigacions. Després de l'examen preliminar de la situació per part del fiscal, poden succeir dues coses. O el procediment s'arxiva perquè per manca de fonament, per sostenir una acusació amb fonament, o es continua, vale? Atenent a l'existència d'aquests indicis. I llavors, aquests fonaments, aquests indicis es presenten tot plegat a la sala de qüestions preliminars pel seu anàlisi. Amb aquesta aportació d'indicis, proves, etc., la sala de qüestions preliminar decideix si autoritza l'apertura de les investigacions o si es nega. Si es nega, heu de saber que hi ha un recurs d'apel·lació que es pot interposar davant de la sala d'apel·lacions. I, sobretot, destacar, que ja ho he dit abans, que aquesta autorització és salvable quan, com ha succeït en el cas que ens ocupa, els estats parts requereixen directament al fiscal. Després hi ha un altre tràmit dintre del que és el procediment, que és la confirmació dels càrrecs. Aquests càrrecs s'han d'exposar davant de la persona investigada, de la persona investigada que pot ser-hi present o pot no ser-hi present, i a tal efecte hem de dir que hi ha la possibilitat d'emetre's un ordre de que el fiscal requereixi a la sala de qüestions preliminars per que s'emeti una ordre de detenció internacional per poder portar aquest senyor i confirmar-li els càrrecs o no confirmar-li els càrrecs. Al final, si els càrrecs es confirmen, aquest judici es durà a terme a la sala primera d'instància, doncs, que es designi a tal efecte, on es practicarà el pertinent judici oral. A més, aquesta resolució que en resulti, doncs, també serà susceptible de recurs. Això és una mica el procediment molt ràpidament explicat. Hi ha moltíssimes excepcions, hi ha qüestions processals molt rellevants, però jo, per acabar la meva ponència, jo el que plantejo són, doncs, les dificultats, no? Perquè sí que és veritat que hem trobat la fórmula per establir la competència de la Cort Penal Internacional en aquest tipus d'actuació. Sí que és veritat que existeixen mecanismes, sí que és veritat que hi ha un procediment amb totes les garanties, tant pel processat com amb voluntat també indemnitzatòria respecte de les víctimes. Tot això està regulat al propi Estatut, si esteu interessats en conèixer més. Però la realitat és que en aquest cas concret hi ha una dificultat pràctica, que és com agafem... Parlem del senyor Putin, però el senyor Putin o la persona que toqui, i la seiem, la portem davant de la Cort perquè escoltis els càrrecs i per ser enjudiciada. Clar, actualment el senyor Putin no es troba en el territori de cap estat signatari
Però, clar, aquesta ordre de detenció que la Fiscalia té l'opció de demanar per la seva detenció es pot sol·licitar ja per veure si algun dia pues, aquesta detenció es pot dur a terme i tot aquest procés pues, es pot celebrar. El que sí que val a dir, és que per acabar, és que l'acord no té mecanismes d'execució propis, sinó que ha de... hi ha mecanismes de cooperació internacional amb estats signataris perquè siguin aquests estats qui realment executin doncs, tant les mesures cautelars com les detencions pertinents. Val? I els estats signataris sí que hi ha una obligació de cooperació a tal efecte. Res més, deixo això per una mica per la reflexió, no? I si voleu, doncs, que, perquè debatim al final de la xerrada. I res, cedeixo la paraula al magnífic Jordi Palou. Gràcies. Moltes gràcies, Antonia, per aquesta explicació tan detallada de la legitimació de la Cort i la manera i el procés, que no és gens fàcil. Nosaltres que venim d'una tradició jurídica doncs, que podríem dir que trobem complexa, fins i tot els tipus de procediments penals, però res s'assembla al procediment que se segueix davant la Cort Penal Internacional. Bé, ara donaré la paraula a Jordi Palou, l'obrador. Jordi Palou és advocat penalista, acreditat davant de la Cort Penal Internacional, és a dir, ell pot portar la defensa, diguem, d'ofici, entre cometes, a la Cort Penal Internacional. És un ofici de luxe perquè entre a les persones que poden estar imputades doncs podem trobar caps d'estat, etc. El que garanteix estar en aquest àmbit garanteix una persona formada i experimentada en l'àmbit de justícia penal internacional per tal de poder portar la defensa d'aquestes persones. A més, en Jordi Palou també és membre del CAPI, amb llarga tradició amb nosaltres, i el CAPI, com els explicava, té una orientació més cap a les víctimes dels delictes a nivell internacional, d'assessorament, d'informació, de promoció de justícia penal internacional, etc. En Jordi també és Premi Valors del Consell dels Col·legis d'Advocats de Catalunya per la seva contribució com a pioner de justícia universal i a la mediació en conflictes a nivell nacional i internacional. Va ser advocat de les víctimes catalanes, espanyoles, ruandeses, congoleses i de les guerres de Ruanda i el Congo. També és mediador de diàleg interruandès i també ha intervingut en diverses ocasions davant l'Alt Comissionat de Drets Humans de l'ONU en relació a situacions de diversos països. De fet, en Jordi Palou, a més, té una vessant de mediador molt interessant que ens pot obrir una porta, diguem, de coneixement cap a una eventual solució del conflicte que va potser més enllà de la intervenció en si de la mateixa Cort Penal Internacional. Finalment, voldria destacar que també és el director de la Fundació de la Carta de la Pau de Nacions Unides. Sense més, dono la paraula a Jordi Palou. Gràcies, Jordi. Moltes gràcies. Bona tarda. Gràcies, Jaume, per aquesta amable presentació com a companys i amics, i així ho rebo. I gràcies a vosaltres també per les vostres aportacions, que són molt complementàries segurament del que podré dir jo. En tot cas, en quant a l'acreditació davant de l'acord, simplement aclarir que estic acreditat per actuar en favor de les víctimes, no en relació, en aquest cas, a les persones investigades o acusades, sinó especialitzat en defensa de les víctimes de qualsevol de les situacions que sotmeten a l'acord. Intentaré, de la forma més sintètica possible, però donar una visió una mica més àmplia i coincident, però no exclusiva, relacionada amb l'acord penal internacional, veient que estem davant d'un conflicte bèl·lic o d'unes hostilitats, diguem, de caràcter militar. I veure una mica, ni que sigui amb zoom, els diferents mecanismes que la comunitat internacional ha anat creant al llarg dels anys i en particular en els últims 100 i pico d'anys per donar resposta en això. I vull insistir en aquest cas que tot això que explicaré
no són desideratus, sinó que són normes de caràcter jurídic. Estem en el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, doncs estem parlant de normes amb caràcter jurídic, amb aplicació, amb procediments i amb una sèrie de mecanismes que ens hem dotat la comunitat internacional precisament per donar resposta en aquestes situacions. I volia simplement començar fent referència a una convenció internacional de la que l'Imperio de las Rusias està descrit així, és part, per entendre'ns en aquest conveni, estem parlant de la convenció de l'AIA de 1907 de resolució pacífica de controvèrsies internacionals. I en aquest cas hi havia un esforç que ja venia de finals del segle XIX precisament per intentar regular la guerra. Intentar dir-se entre els estats llavors que no tot era vàlid a la guerra, que ja hi havia determinades accions que estaven prohibides, tot i que estiguéssim en una situació d'hostilitats bèl·liques. Per tant, hi ha un primer esforç de la comunitat internacional d'autolimitar les possibilitats que, en el sentit de que no tot és possible i no tot val a la guerra. I que hi ha determinades coses que estan prohibides i que, per tant, poden ser objecte d'investigació i, hipotèticament, objecte d'enjutjament. Faig una referència bàsica perquè crec que amb el que estem vivint potser ens ajuda a revisitar-ho i donar-hi força, perquè això després s'eixampla i s'intensifica després de la Segona Guerra Mundial. Estem l'any 1907, per tant, abans de la Primera Guerra Mundial. I aquí, a l'article 1 diu, d'aquesta convenció, diu que els estats part d'aquesta convenció faran tots els esforços per assegurar la resolució pacífica del conflicte. Per tant, hi ha un compromís convencional, voluntari, del consentiment dels estats que diuen farem, ens comprometem a desplegar tots els esforços perquè les nostres diferències, fins i tot territorials, es resolguin de forma pacífica. I diu a l'article 2, també de forma molt clara, diu clarament, abans de convocar a les armes, acorden, recorre i posa dos mecanismes molt clars hi ha en l'àmbit internacional. Un, els bons oficis, i l'altre, la mediació, diu, d'una o diverses de les potències amigues. Per tant, estem fent referència de forma explícita a que hi ha dos vies i dos canals a nivell internacional per canalitzar això. I això és el que es comprometen a fer abans de posar en marxa l'armament en el territori d'una tercera part. Els bons oficis tenen a veure bàsicament amb el que diríem dintre de la nomenclatura del multitrack diplomacy, a la track one, que és bàsicament la diplomàcia dels governs a partir dels màxims representants dels estats. Per tant, hi ha aquest compromís d'utilitzar això abans de recórrer a l'utilització de les armes. I fixeu-vos, avui potser ens semblaria aquesta manera d'explicar-ho una mica naïf, però crec que té el seu valor no només jurídic, sinó també de principis d'actuació en l'àmbit del que diríem estat de dret internacional. I diu que el paper del mediador, d'aquest mediador que contemplen aquestes resolucions pacífiques de controvèrsies, és reconciliar les pretensions oposades i, segon, apaciguar els ressentiments. I és molt interessant aquest concepte dels ressentiments, que tenen a veure amb els ressentiments històrics. En molts dels conflictes en els que hem vist en les darreres èpoques, ens trobem en aquesta situació. Aquesta situació, diguem, en aquest cas, en Rússia, en Ucrània, en Crimea, però anem a Afganistan, anem a la ex-Iugoslàvia, anem a Ruanda i a la República Democràtica del Congo, anem a Colòmbia. Per tant, en diferents continents, i segurament ens allargaríem amb els exemples, estem parlant de situacions de conflictes bèl·lics i de conflictes utilitzant hostilitats a través de l'armament que provenen de ressentiments històrics, de relacions entre aquests països i entre aquests pobles. Hi ha un altre aspecte bastant important pel moment que estem vivint,
que ja en 1907 es posava de manifest i que forma part de moltes de les preguntes del que està succeint en aquest moment, en relació a la guerra, però en relació també a la intervenció, en aquest cas, de la Fiscalia de la Cort. No? Aquestes negociacions de bons oficis entre diplomàtics o aquesta hipotètica mediació que es podia produir en l'àmbit internacional, ha d'haver una aturada de les hostilitats bèl·liques per iniciar-les, i aquest conveni diu precisament per no generar expectatives o per facilitar que això es produeixi, diu clara i contundentment que no, que es pot produir l'inici de la mediació un cop s'han iniciat les hostilitats bèl·liques. I a més estableix uns períodes curts, normativament, està establert el procediment i diu que aquestes exploracions prèvies, bé a través de bons oficis o bé a través de la mediació, s'han de produir en el marc de 30 dies. Per tant, hi ha un període propi. I diu una cosa molt interessant, aquesta convenció. Diu que des del moment en què s'inicia aquest procés, les parts es comprometen a no comunicar-se de forma directa durant aquest període, sinó fer-ho a través de la utilització dels dos canals que s'han fet. Precisament tenint en compte els ressentiments, tenint en compte les dificultats de comunicació, en última instància, qui negocia fins i tot el fi de la guerra són persones, encara que siguin caps d'estat, i que, per tant, tenen la seva història, no sé si coneixeu, també la història personal, en aquest cas, de Putin, que, entre altres coses, va perdre membres de la seva família i membres i el seu germà propi en el setge a Leningrad. Ara s'està produint un altre setge a Kiev i en altres ciutats, però imaginem, diguem, els ressentiments o les situacions, diguem, concatenades que poden haver-hi a nivell històric. Us convido a llegir-ho perquè no té desperdici i realment val la pena. Això és d'aplicació. És un conveni que forma part del dret o de l'estat de dret internacional. Entremig d'això va haver-hi les dues guerres mundials. La Primera Guerra Mundial, del 14 al 18, la Segona Guerra Mundial, fins al 45. I diríem, i tots segurament estem d'acord, i ho sabem perfectament, que una de les aportacions positives del gran drama i de la gran tragèdia que va suposar els milions de víctimes mortals i de ferits i de destrosses materials en el decurs de la Segona Guerra Mundial va ser precisament el naixement de l'Organització de Nacions Unides a partir de l'antecedent de la Societat de Nacions i intentant corregir els errors de la Societat de Nacions, l'aprovació de la Convenció de Prevenció del Genocidi, com a pràcticament la primera iniciativa de compromís internacional que adoptaven els països en el que deien com a missatge que està present a la Carta de Nacions Unides, però està present a aquesta convenció i a molts dels altres esperits, com tenen a veure doncs, els convenis de Ginebra del dret humanitari internacional, això no es pot tornar a passar. Aquesta dinàmica, no només aquesta tragèdia, sinó que aquesta dinàmica no ens pot tornar a passar. I s'estableixen tota una sèrie de mecanismes ben estructurats, ben detallats, jurídicament segurament imperfectes, no només pel que destacàveu en relació al tema dels membres permanents del Consell de Seguretat de Nacions Unides, les facultats de veto i moltes altres imperfeccions, sinó pels propis condicionants de fer això just després d'una guerra mundial de l'abast que el va tenir. Però si anem novament al text també jurídic d'aquest estat de dret internacional, hem de veure sobretot el capítol 6 i el capítol 7 de la Carta de Nacions Unides. Novament, no té desperdici, tornem-ho a llegir. I quasi seria una invitació, no només que ho llegim els juristes, els ciutadans, sinó sobretot que ho llegeixin els dirigents polítics, els caps d'estat, els membres de les forces armades de tots els països, que tenim tots plegats l'obligació de donar compliment en això. Els nostres estats són estats part, però això és en representació dels pobles, dels ciutadans i ciutadanes dels pobles del món. I què diu, bàsicament, el capítol 6 se centra
inspirat novament amb, amb aquesta convenció del 1907 en arreglo pacífico de controvèrsies. Per tant, tots els mecanismes establerts específicament per part de l'estructura de Nacions Unides, i quan diem l'estructura de Nacions Unides, sisplau, no pensem única i exclusivament en el Consell de Seguretat, amb les seves limitacions evidents, sinó que pensem que hi ha una Assemblea General, que hi ha l'Alt Comissional de Nacions Unides, que hi ha els relators i experts internacional, que hi ha molts organismes de Nacions Unides que estan precisament treballant d'acord amb aquests principis. I què diu? Què diu, sobretot, el marc principal d'aquest capítol 6 de la Carta de Nacions Unides? Diu que les parts en una controvèrsia que sigui susceptible de posar en perill, diu literalment, posar en perill el manteniment de la pau i la seguretat internacionals, diu, trataran, ho diu en imperatiu, no diu podran tratar o intentaran, no diu, no, trataran de buscar la solució ante todo mediante la negociación, la investigación, la mediación, la conciliación, el arbitraje, el arreglo judicial, el recurso a organismos o acuerdos regionales u otros medios pacíficos a su elección. Fixeu-vos la quantitat de mecanismes que estan establerts jurídicament i estructuralment perquè els països puguin recórrer el que d'alguna manera s'han compromès. És evident, tornem a la idea, que els estats membres i com a membres permanents doncs poden ser un impuls o una limitació, i sobretot quan són ells directes part en una hostilitat bèl·lica, doncs és evident que queda absolutament inoperatiu el Consell de Seguretat de Nacions Unides, però potser torno a rellegir perquè entenguem el sentit del que segurament pretenien els estats quan van constituir Nacions Unides al posar de manifest això. Quan diu que una situació que sigui susceptible de posar en perill el manteniment de la pau i la seguretat internacionals, ara estem focalitzats en Ucrania i en Rússia. Però què ha passat amb totes les situacions anteriors fins avui? Que, de fet, és el que ens ha portat fins aquí. Per prendre consciència, a nivell, diguem, universal, que vull dir a nivell global, hi ha hagut tota una sèrie d'actes d'hostilitats bèl·liques a les que no li hem prestat segurament ni l'atenció jurídica, ni l'atenció política, ni l'atenció econòmica que devien, però que han posat en perill el manteniment de la pau i de la seguretat internacionals. Vull posar de manifest algunes coses, simplement per posar això en context, que no és teoria. Home, hi ha accions, no només bèl·liques, sinó accions que tenen a veure amb tribunals de justícia, que d'alguna manera els estats han debilitat l'estructura d'estat de dret internacional. Posem de manifest, per exemple, el Tribunal per Excel·lència de Nacions Unides. El Tribunal per International Court of Justice de l'AIA. És un tribunal de Nacions Unides. No té relació amb l'acord penal internacional, que en aquest cas investiga individus. L'International Court of Justice de la Haia és un tribunal de Nacions Unides que obre investigacions i realitza processos en relació a responsabilitat dels estats. En aquest cas concret, Ucrania, com sabeu, ha fet una demanda específica per possible delictes de genocidi contra l'estat de Rússia, que, per cert, ahir, en data d'ahir, aquesta mateixa cort va fer públic que demà passat, per tant, dia 16, comunicarà públicament, d'acord amb aquest procediment iniciat, si s'inicien provisional measures, mesures provisionals en relació amb aquesta demanda d'estat contra estat. Però, tornem-hi, és un tribunal de Nacions Unides en relació als estats. Què ha passat en el passat? Poso només un exemple. Doncs Estats Units va ser condemnat l'any 86 precisament per l'ús il·legal de la força, per dir-ho en termes estrictes jurídics,
utilitzats contra Nicaragua. I va fer absolutament ulls clucs i desconeixement i de fet desobediència institucional davant d'aquesta resolució judicial a la que tots els estats, evidentment inclosos els permanents de Nacions Unides, s'han compromès a complir. Deixeu-me posar alguns altres exemples. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea va fer una sentència molt clara en relació a Hongria, Polònia, etcètera, etcètera, en relació a l'obligatorietat dels estats parts a admetre persones refugiades i migrants, entre elles Espanya. Bueno, doncs Espanya, i no només Espanya, però Espanya també, és un estat que va desobeir frontalment el compliment d'aquesta sentència. Novament, un debilitament de l'estat de dret a nivell internacional. Ho dic perquè ho posem en context, perquè aquesta mateixa Unió Europea ha activat la directiva que ja tenia, diguem, en el congelador, per ara sí, per una situació concreta, admetre a determinats refugiats d'un determinat estat, que per cert no és estat part de la Unió Europea, però en canvi sí que en aquest cas no hi ha resolució judicial, però sí que s'ha apressat a fer-ho possible. Molt bé, tenim, ja s'ha posat de manifest per l'Antònia, no? L'acord penal internacional, tenim aquests grans estats que no formen part de l'acord, no? Estats Units, Xina, Rússia, en fi, Israel, etcètera, etcètera. Però, novament, i anem a altres situacions d'habilitació per part també de la dinàmica del propi Consell de Seguretat de Nacions Unides. Poso dos exemples, que és l'ex-Iugoslàvia i Ruanda. I estem parlant dels anys 90. Estem parlant dels anys 90, que recordem-ho, és la dècada abans de l'any 2001, considerada entre l'any 89, la caiguda del mur de Berlín, fins a les Torres Bessones de l'any 2001, quasi la dècada d'expansió dels drets humans en el món. La dècada en el que fem l'esforç, precisament, d'aconseguir, amb temps rècord, aprovar l'Estatut de Roma, ratificar l'Acord Penal Internacional i que entri en marxa l'any 2002. Bé, doncs enmig d'aquest esforç i com a conseqüència directa de la caiguda del mur de Berlín es produeixen dos conflictes molt importants amb crims de guerra, crims contra la humanitat i crims de genocidi com són l'ex-Iugoslàvia i Ruanda. I vull posar en específic aquests exemples per què? Perquè són dos tribunals ad hoc constituïts especialment pel Consell de Seguretat de Nacions Unides en aplicació de el capítol 7 de la carta, és a dir, el següent a l'arreglo pacífico de controvèrsies, que és precisament l'ús de la força per part de Nacions Unides. I com acorda el Consell de Seguretat de Nacions Unides utilitzar la força? Constituint dos tribunals especials penals internacionals per investigar aquests grans crims quan no existia l'acord penal internacional. I ho fa, i recordem-ho, són els dos primers tribunals que s'estableixen en aquest ordre internacional després del Tribunal de Nuremberg, quan encara estava naixent, diguem, l'Organització de Nacions Unides. I no m'allargo, però simplement poso un exemple per il·lustrar fins a quin punt es debilita per part dels estats membres permanents del Consell de Seguretat de Nacions Unides aquest estat de dret internacional que estava previst a Nacions Unides. I és que davant d'aquests grans crims a l'ex-Iugoslàvia, a Europa i a Àfrica Central, com és Ruanda i República Democràtica del Congo, en relació a l'ex-Iugoslàvia, quan estableix la competència temporal del tribunal, serà competent a partir de tal data de l'any 91 i no posa data final, considerant que s'estaven produint determinats fets que havien de ser objecte d'investigació. Però, en canvi, en relació a Ruanda, és calcat l'Estatut de l'Acord, però fa una única matització. Però entendreu quina dimensió, ho dic pel que està passant ara a Ucrània. Estableix, es reuneix el Consell de Seguretat de Nacions Unides entre setembre i octubre de l'any 94. Recordem que, d'acord amb el relat oficial, el genocidi de Ruanda és des d'abril a juliol de l'any 94. Es reuneix
al novembre i diu: constituïm el Tribunal Penal Internacional per Ruanda, que serà competent des de l'1 de gener de l'any 94, per tant, des de l'inici d'aquell any, però, a diferència de l'ex-Iugoslàvia, en lloc de deixar-ho obert, diu, i serà competent fins al 31 de desembre de l'any 94. És a dir, el mes de novembre ja està decidint que no li interessarà en res allò que es produeixi a partir de l'1 de gener de l'any 95. Per tant, si es produeixen crims internacionals, aquest Tribunal Penal Internacional no serà competent. Imagineu el missatge a nivell d'estat de dret que s'està produint en quant a arreglo pacífico de controvèrsies, en quant a gestió de la justícia a nivell internacional. Què va succeir? Doncs que els crims van continuar a Ruanda l'any 95, en presència de cascos blaus de Nacions Unides. Tothom recorda Srebrenica l'any 95, doncs a Ruanda es va produir una massacre de més de 8.000 persones davant dels cascos blaus de Nacions Unides al camp de desplaçats interns de Kibeho. Algú sap? Algú ha tingut coneixement d'això? Algú se n'ha fet ressò d'això? Algú ha reaccionat a nivell internacional? Algú ha aprovat una directiva per acollir aquests refugiats, aquestes persones que van fugir? Més d'un milió de persones? Sí, ruandesos, de pell negra, diem-ho clar. Doncs la comunitat internacional no va fer absolutament res. I acabo amb la debilitació. S'ha posat de manifest doncs l'aspecte de la justícia universal. Doncs el nostre propi país ha decidit debilitar el sistema de justícia internacional, limitant absolutament les possibilitats de justícia universal. Només puc entendre les declaracions de la fiscal general espanyola de fa pocs dies en relació a l'obertura de diligències fiscals en això que tu comentaves, Antònia, en el sentit de que, com som estat part de l'Acord Penal Internacional, hem de col·laborar en les investigacions que es duguin a terme. Però fora d'això no entenc el què. Per què? Perquè ens hem autolimitat. Per què? Perquè el missatge torna a ser el mateix. Els crims, no estem parlant de qualsevol crim, estem parlant de crims de genocidi, que és l'eliminació total o parcial d'un grup ètnic, religiós, etcètera, etcètera. Crims contra la humanitat, l'atac sistemàtic contra la població civil i crims de guerra, tot allò que forma part de l'utilització de l'armament o dels usos de la guerra fora del que està previst. Estem parlant dels tres grans crims. Si com a estat estem donant el missatge que no ens interessa allò pel qual ens vam comprometre, nosaltres som part en les convencions de Ginebra, i en particular tot el que s'utilitza d'armament contra població civil allà on es trobi del món, i tenim capacitat com a estat part de Nacions Unides d'investigar i de jutjar. Això és el que vam intentar fer, és el que vam intentar fer amb Argentina, amb Xile, amb Guatemala, amb Ruanda també i amb d'altres fets, i és el que està intentant fer precisament també Argentina amb els crims de la Guerra Civil i del franquisme, per cert. Bé, només això, i potser per anar acabant. Clar, perquè tots aquests mecanismes, estem parlant de mediació internacional, de conciliació internacional, d'arbitratge internacional, d'investigació per part de Nacions Unides, es pugui dur a terme, com deia l'Antònia, que deia el propi fiscal, que demanava als estats una contribució especial perquè això pugui ser possible, que vol dir recursos humans i recursos materials, doncs hem d'entendre que com a comunitat internacional hem d'invertir en recursos humans i recursos materials per fer possible els bons oficis diplomàtics, la mediació internacional, que vol dir que hi ha d'haver tota una sèrie d'equips a nivell internacional que han de ser pagats per l'Organització de Nacions Unides o pels estats o pel que sigui, que han de dedicar equips, temps i recursos materials perquè això sigui possible, i després tenir en compte que els acords de pau o els acords negociats normalment tenen moltes repercussions de tipus econòmic, a part del humà estrictament, i per tant, doncs, això també ho hem de tenir en compte. Ens podríem preguntar com invertim la comunitat internacional en recursos humans i recursos econòmics en relació als diferents mecanismes. Aquí hem estat parlant
de guerra, hem estat parlant de diferents mecanismes judicials, Cort Penal Internacional, Cort Internacional de Justícia, etc, etc, i de mecanismes extrajudicials com la mediació, la conciliació. Només unes dades que jo crec que parlen per si mateixes i que sotmeto a la vostra consideració. Sabeu quin pressupost té l'International Court of Justice de Nacions Unides? 10 milions de dòlars. Sabeu quin pressupost per l'any 2022 té l'Acord Penal Internacional per investigar tots aquests crims a nivell internacional? 162 milions de dòlars. Sabeu quin cost suposava per l'estructura de Nacions Unides els dos tribunals penals internacionals competents de la ex-Iugoslàvia i de Ruanda, que comprometien l'economia de la pròpia Nacions Unides? Vora 300 milions de dòlars. Però sabeu què es gasta la comunitat internacional en guerra, els estats en guerra? 1.981 bilions de dòlars. En fi, jo per mi, aquestes dades, que no faig cap valoració, simplement amb clau domèstica, quan invertim la nostra energia, els nostres recursos humans, els nostres recursos vitals, els nostres recursos econòmics en alguna cosa, li donem el valor que li donem. Doncs és evident que si la comunitat internacional, en plena pandèmia, quan es redueix a nivell global el 4,4% del PIB a nivell global, decideix augmentar respecte de l'any anterior un 2,6% en la despesa militar, estem parlant de l'any 2020, i en canvi tenim aquestes dotacions, no he sabut trobar quina dotació té prevista Nacions Unides o altres organismes a nivell internacional per mediació internacional en resolució pacífica de controvèrsies. No ho he sabut trobar. Estic segur que no arriba ni als 10 milions de l'Acord Internacional de Justícia de Nacions Unides, per suposat. Per tant, si no hi ha recursos, o dit en positiu o dit en negatiu, si hi ha un augment a la despesa fins a quasi 2.000 bilions de dòlars anuals de despesa anual en armament, aquesta despesa s'ha de gastar. Allò que s'inverteix s'ha de gastar, ha de circular, ha de tenir utilització, perquè si no els números no surten. I aquí no només hi ha interessats els estats, sinó que hi ha interessats el que parlem de la privatització de la guerra. Que aquest és segurament l'efecte que no se'n parla, perquè es parla pràcticament dels estats, però que en canvi és present també en aquest conflicte bèl·lic de forma específica. Els mercenaris, les empreses militars i de seguretat a nivell internacional. Bé, doncs aquestes empreses estan presents en el territori d'Ucrània, estan, per suposat, presents en el territori de Rússia, com, perdó, estaven presents en el conflicte i en la invasió d'Iraq per part d'Estats Units, i recordem-ho, Gran Bretanya i Espanya. Es va produir alguna reacció a nivell internacional de resolució pacífica de controvèrsies en relació a la invasió militar o a l'agressió militar per part d'Estats Units, Gran Bretanya i Espanya al territori d'Iraq? Doncs tornem a aquesta idea de l'article 33, tot allò que posa en perill el manteniment de la pau i la seguretat internacional. Tot això posa en perill el manteniment i la pau a nivell internacional. I a partir d'aquí, davant d'aquesta potència de 2.000 bilions de dòlars en armament que ha de ser utilitzat, part del qual ja s'està amenaçant fins i tot amb armament nuclear, resulta que la justícia és com una formigueta que intenta fer alguna cosa per aturar, tot i que tindria tota la força de l'estat de dret internacional, i ja no parlem de mecanismes de resolució pacífica de controvèrsies com la mediació, la conciliació o els bons oficis a nivell internacional. Per tant, és evident que hi està molt bé que a nivell internacional ens sacsegi això quan ens toca a prop de casa. Sembla que quan és a Ruanda o quan és a Iraq això no és a prop de casa, però com veiem les conseqüències són més a prop de casa de les que ens semblen.
tampoc va passar res segurament quan es va, Rússia va fer la seva actuació militar en relació a Crimea, i a partir d'aquí, i no m'allargo més i amb això acabo, actualment aquest és el doble mapa en el que ens trobem en aquest moment. Això és Ucrania i veiem les diferents fletxes d'invasió o d'actuació militar per envoltar Ucrània militarment, però si eixamplem el focus i veiem en aquest cas Ucrània més petita i veiem Rússia, veiem com en aquest cas Rússia igualment es pot sentir amenaçada, el qual no justifica en absolut, però amenaçada per sentir-se envoltada militarment de tots els països de l'OTAN i de l'actuació que duen a terme tots els països de l'OTAN. I podríem dir que en clau jurídica seria molt interessant fins i tot valorar jurídicament a la Cort Penal Internacional el dia que algun dia es pugui investigar aquest delicte mare de tots els delictes, que és el delicte d'agressió, perquè el delicte d'agressió és el que facilita que es puguin produir el crim contra la humanitat, el crim de guerra i el crim de genocidi. Doncs en aquest cas, ja només el fet que alguns objectius polítics i militars s'estiguin a punt d'aconseguir, en el sentit de que membres de l'OTAN havien demanat, i en aquest cas Estats Units específicament, amb el president Trump, però que no ha desvalidat precisament el president Biden en l'actualitat, que membres europeus de l'OTAN augmentessin la seva despesa militar, doncs això que no s'ha aconseguit per via diplomàtica, per via política, etcètera, etcètera, s'ha aconseguit per via militar a través de la incursió d'un tercer estat, que en aquest cas és Rússia. Doncs veiem quines conseqüències jurídiques, no només polítiques i militars, sinó jurídiques, té aquest tipus de decisions que d'alguna manera comprometen novament el manteniment de la pau i la seguretat internacionals. Tant de bo que com a pobles, com a societat, com a ciutadans i ciutadanes, pressionem els nostres responsables polítics i militars perquè, a més de les responsabilitats militars que poden tenir, que els donen les seves respectives constitucions, es faci compliment a allò que també és jurídicament aplicable, com és tot el compromís que adoptem a través de ser membres d'estat i de ple dret de Nacions Unides, comprometent-nos a realitzar tot en les nostres mans per posar en marxa els mecanismes previstos de conciliació, mediació internacional, investigació internacional i tot allò que fa falta per resoldre pacíficament les controvèrsies internacionals. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la teva magnífica i àmplia intervenció, Jordi. Crec que has abordat de forma molt polièdrica moltes vessants del conflicte. Queden qüestions a l'aire molt interessants, com per exemple el famós tema de la responsabilitat penal internacional de les persones jurídiques, tema que va ser tractat als inicis de la formació de l'Estatut de Roma i que finalment, per evitar que això pogués ser un obstacle per cristal·litzar l'acord de l'Estatut, es va deixar aparcat temporalment, tot i els grans esforços de països com per exemple França, i que esperem que potser en un futur es reprengui. També has tocat el famós tema de l'article 23 de la Llei del Poder Judicial, la reforma que es va produir, i molt especialment el tema dels recursos. Bé, després d'aquestes tres magnífiques intervencions, ara donem pas als assistents per si volen fer alguna pregunta. Endavant, sisplau. Sí, tinc. Sí. Ara em sentiu millor. Ah, és veritat. No, comentava que com a directora del Centre de Mediació de Catalunya estaria molt interessada especialment en la ponència del senyor Palou i m'agradaria que em, no sé, que em donés el seu parer
respecte al conflicte bèl·lic entre Rússia i Ucraïna, si realment hi haguessin aquests recursos per possibilitar la mediació internacional, com veuria de que realment, i tot i la situació actual d'escalada del conflicte, si veu possibilitats de que s'arribés a una solució pacífica d'aquest conflicte. Això en primer lloc. I en segon lloc, si considera que aquests mediadors internacionals haurien de ser caps d'estat, com en aquest moment, pel que estic llegint, s'ha ofert el senyor Macron, o bé haurien de ser experts en dret penal internacional, com és el cas del senyor Palou. Moltíssimes gràcies. Anem fent anem sí, contestant? O... Sí, vaig contestant. Sí? Doncs moltes gràcies, senyora Elisabet. Són dos temes molt interessants que segurament pot permetre fins i tot un diàleg. Primer, si és possible i com s'hauria d'articular aquesta mediació internacional i si és possible aquesta solució pacífica. Jo diria que aquest escenari sempre està obert, fins i tot quan s'acaben les hostilitats, com succeeixen en moltes situacions que ens trobem a nivell domèstic, a nivell de mediació familiar, mediació comunitària. A vegades no queda altre remei que la intervenció es produeixi un cop està l'escalada del conflicte en fase de caiguda, no? I per tant, diguem, el moment madur, els actors ho permeten, fins i tot quan hi ha hagut un vencedor i un vençut. Aquest és el pitjor dels escenaris, és evident. El millor dels escenaris és que aquesta mediació es produís com està establert internacionalment abans de que es produeixin les hostilitats bèl·liques, però ara en aquest moment no estem en aquest escenari. Estem en l'escenari d'hostilitats bèl·liques i amb clau, diguem, de metodològica d'anàlisi de conflictes, estem en plena escalada del conflicte. No? Escalada en tots els sentits del conflicte, en tots els nivells, també escalada militar. No? Per tant, això ho fa especialment difícil. Lligant potser les dues preguntes, el tipus d'intervenció, quan és tan complexa, és aconsellable que sigui a diversos nivells. És a dir, és aconsellable que es produeixi com s'està produint o s'està intentant, vull aclarir, no és mediació el que s'està fent, són negociacions bilaterals entre els responsables dels estats. Hem vist les tres primeres converses s'han produït entre viceministres d'exteriors i altres alts càrrecs, diguem, dels estats. La quarta conversa es va produir a Turquia encapçalats pels dos ministres d'exteriors, per tant, ja estem parlant del més alt nivell a nivell diplomàtic. Faltaria, com a següent pas, que es reunissin, com ha demanat una de les parts del conflicte, que reunissin els dos caps d'estat, no? En aquest cas, dels dos estats. Aquestes negociacions bilaterals són importantíssimes per establir possibilitats d'exploració de situacions, ni que sigui les més urgents. Alto el foc, corredors humanitaris, situacions d'assistència a la població en risc, i no vull considerar en aquest cas única i exclusivament a la població ucraïnesa, que evidentment són les víctimes directes, mortals, ferits, etcètera, persones ferides, sinó també els activistes a Rússia que estan arriscant la llibertat, la integritat física, a sotmetre's a tortures, simplement a dir no a la guerra i que són sistemàticament detinguts. Això hauria de formar part d'aquestes mateixes converses. Però això és un primer pas que potser ha de facilitar el que es produeixi mediació internacional, com Déu mana. Què parlem? De què parlem de mediació internacional? Estem parlant d'un tercer actor, veurem si és governamental o d'un organisme internacional, que normalment s'encapçala amb una persona visible, però que està format per un equip multidisciplinar on hi hauran persones coneixedores del dret penal internacional
per suposat, però hi ha d'haver persones coneixedores de l'àmbit militar, i per tant, de totes les qüestions d'armament i qüestions d'estratègia militar. Hi hauran d'haver persones especialistes en política i geoestratègia, persones especialistes en qüestions econòmiques i de recursos naturals, només per posar alguns exemples. Això és impossible que ho reuneixi una única persona. Hi haurà una persona visible, que serà la, direm, la mediador en cap o la persona mediadora en cap, però que ha de reunir un equip suficientment potent i capaç per dur a terme això. I contestant una mica a la segona part, què és més aconsellable? Això és el que, d'alguna forma, s'hauria d'explorar a nivell internacional, sobretot a partir de les dues parts en conflicte. En l'àmbit internacional hi ha una tendència a decidir en nom dels altres, igual que succeïa en l'àmbit domèstic amb la situació dels conflictes. No? Es deia, doncs, a tu el que et convé és això, aquest és el camí que et convé, normalment sense la participació de les parts que es trobaven o que estan patint el conflicte. Aquí hi ha hagut diferents oferiments a nivell estatal. Hi ha hagut el del president Macron, però hi ha hagut també l'oferiment de mediació per part de la Xina. I és aquí on podem també distingir papers complementaris que són tan importants quan estem parlant de conflictes d'aquesta magnitud, que és la convivència entre els mediadors imparcials i neutrals, o el màxim d'imparcials i neutrals possibles, amb els facilitadors que no necessàriament han de ser imparcials i neutrals. I aquest és el cas de la Xina, pot ser, o el cas de França. Totes dues parts, o tots dos oferiments, poden ser molt ben rebuts si es reben i es recondueixen com a facilitadors parcials perquè es produeixi aquesta mediació internacional. Segons el meu punt de vista, ni França ni la Xina, per seguir en aquest mateix exemple, podrien ser mediadors governamentals, perquè considero, en aquest cas, que no poden presentar-se com a imparcials. Tenen les seves aliances, formen part un de l'OTAN i un altre és aliat militar, i dic el mateix respecte del paper de mediació que suposadament fa Estats Units amb el conflicte entre Israel i Palestina. Estem amb els mateixos problemes. S'arroga el paper de mediador, però és evident que és un actor internacional parcial que està intervenint i en molts llocs, en moltes situacions, imposant les seves solucions. Per tant, què seria desitjable? Bé que sigui a nivell governamental, bé que sigui amb la col·laboració d'organismes internacionals especialitzats en aquest tema, i per exemple el Center for Humanitarian Dialogue a Ginebra, per posar alguns exemples, o altres organismes internacionals que tenen mediadors internacionals suficientment preparats, diplomàtics o exdiplomàtics, poder fer una aproximació complexa, però conjunta, entre el nivell governamental, TRAC 1, i el nivell no governamental de diplomàcia ciutadana, que convé segurament més en aquest mateix conflicte. No sé si he contestat a les dues preguntes. Gràcies. Crec que el professor Santiago Castellà també volia fer una intervenció. Sí, perquè crec que estem barrejant dues qüestions una mica diferents. No? I per una banda, hi ha l'obligació a la Carta de Nacions Unides des de l'any 45, i això substitueix tots els acords anteriors, perquè estableix com una norma de jus cogens l'obligació de la solució pacífica de controvèrsia. I ho fa l'article 2.3, i el 2.4 és la prohibició de l'amenaça i l'ús de la força. Per tant, prioritari, totes les controvèrsies entre els estats es solucionaran pacíficament. Qui no les soluciona pacíficament és que fa un acte d'agressió, i per tant passem a un incompliment del 2.4. I com s'estableix amb el capítol 6 de la Carta aquesta solució pacífica de controvèrsia? Sobre el principi de la lliure elecció de mitjans. Les parts amb el conflicte escolliran el mitjà que vulguin. Des del més bàsic, la negociació entre ells, fins als bons oficis d'un tercer, la mediació, la conciliació, o podem anar a una solució jurisdiccional amb un arbitratge internacional o submetent-lo a alguna instància judicial que tingui jurisdicció amb el tema, que pugui intervenir amb el tema. Però em sembla que el que ens plantejàvem aquí és una lògica diferent. S'han produït uns fets que violen el dret internacional. O sigui, les parts, i especialment jo crec que una, Rússia,
no ha negociat la controvèrsia que tenia, sinó que ha ocupat militarment un territori i ha fet un acte d'agressió i s'han constatat violacions del dret humanitari i crims de guerra. Vale? A partir d'aquí diem, el conflicte s'ha de solucionar i les formes de solucionar-lo són moltes, poden ser una negociar, no sé què, etc. Però aquests fets no poden quedar impunes. Si s'ha produït una violació tan greu del dret internacional, que la impunitat no és una possibilitat a negociar. I, per tant, Putin i les persones autores d'aquests fets, igual que si Ucrania comet crims de guerra o crims de lesa humanitat, tenen que respondre davant d'alguna instància internacional. I, de moment, la que tenim principalment és la Cort Penal Internacional. Llavors, tindrem que veure en quina mesura han comès algun dels actes i materialment, com ens ha explicat, com se'ns ha explicat molt bé, entra en això, o si no entra, doncs llavors ja no hi ha jurisdicció. Vale? Materialment sembla que entren, la Fiscalia ho ha vist, 41 estats ja ho han vist també, per tant Putin tindrà que ser jutjat, i aquí tindrem tota la complexitat de si podrà ser detingut, portant davant del tribunal. Altres opcions, la possibilitat de justícia universal, de que algun estat, i sembla que Alemanya, no conec la legislació exactament en aquest tema, però que Alemanya ja ha insinuat la possibilitat de que siguin els tribunals alemanys els que et jutgin. Però dic, estem en dos plànols diferents. Per una banda, la solució del conflicte podrà venir, per exemple, com la Pau de Dayton, amb un sistema de bons oficis i mediació d'Estats Units per forçar les parts a arribar a un acord amb el tema de Iugoslàvia, però, independentment d'això, caldrà donar una resposta a les molt greus violacions perquè s'ha trencat tot l'ordre internacional. S'ha ocupat un estat, s'han fet crims de guerra, s'han fet crims de lesa humanitat i això necessita una resposta i en cap cas cap acte de solució pacífica posterior quan un conflicte ja està iniciat pot tenir com a resultat la impunitat del culpable. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? No sé si algun dels assistents online potser té alguna pregunta i poguéssim saber-la. Ho hem mirat, Jaume, i en principi no hi ha cap pregunta. El que sí que hi ha són molts comentaris felicitant per la jornada. Doncs, moltes gràcies. Me n'alegro. Per ser complementari amb això que deies, no? Que és molt important aquesta perspectiva, tant de bo la tinguéssim amb aquesta incursió militar i amb les anteriors. Tant de bo, perquè estem amb el mateix pla d'acció. Però precisament per posar en el mateix pla d'acció hi ha una convenció que també és molt important en la línia d'això que deies de la lluita contra la impunitat, que és precisament la convenció sobre la imprescriptibilitat dels crims de guerra i els crims contra la humanitat. I en aquesta convenció, que es fa específica referència precisament a tot l'acervo jurídic del Tribunal Militar de Nuremberg, parla precisament de portar davant dels tribunals o del compromís de portar davant dels tribunals, i aquest és l'esperit del principi de justícia universal i del que queda recollit a l'Estatut de la Cort Penal Internacional. És aquest l'esperit que ho recull amb aquests òrgans complementaris a la subsidiarietat de l'acord, amb l'actuació prioritària, diguem, dels estats. Però parla, en l'article 2, de portar davant de la justícia els representants de les autoritats que decideixen sobre aquests fets i després també a qualsevol altre actor que en acció o en omissió contribueixi en aquests crims. I a l'article 3, ho dic perquè té molts impactes, parla del compromís sobre l'extradició. I aquest, com deia l'Antonio també en aquest cas, és una peça fonamental comprendre que el mecanisme que tenim establert a nivell internacional, com l'Acord Penal Internacional no té policia internacional, no té agents judicials a nivell internacional, no té tot això, sinó que compta amb la policia de cada un dels estats, amb els agents judicials de cada un dels estats, etcètera, etcètera, és aquí on el compromís en relació a l'extradició pren forma. El fet de que algun responsable a nivell d'alt responsable polític, inclòs cap d'estat,
a l'acord penal internacional, està previst que fins i tot els caps d'estat en actiu puguin ser investigats i jutjats. Doncs això és possible, però sempre i quan hi hagi un compromís col·lectiu, no només de l'acord, no només de l'estructura, sinó de tota l'estructura de la comunitat internacional, per facilitar que s'investigui i se'n jutgi amb totes les garanties, amb el dret a defensa, amb la presumpció d'innocència per suposat, però que s'investigui i que es posi a disposició de la justícia aquelles persones que són investigades com a possibles autores o còmplices de crims internacionals que són objecte de l'acord. Perquè, si no, ens quedem, diguem, amb un mecanisme molt potent, però que té unes potes tan dèbils que la fan ineficaç. És en aquí on hem de, segurament, aprofundir com a comunitat internacional a nivell d'estat de dret internacional perquè això es produeixi i perquè la justícia es produeixi i la impunitat deixi de ser, diguem, en aquest cas, amb els conflictes bèl·lics, la norma i no l'excepció. Moltes gràcies, Jordi. No sé si hi ha alguna pregunta o alguna intervenció més. Bé, hem vist avui de manera, crec que bastant profunda, quina és la situació des d'un punt de vista de la justícia penal internacional en el cas de la guerra de Rússia contra Ucraïna i els crims que s'estan cometent. Tant de bo es pogués fer realitat aquell eslògan que des del Col·legi d'Advocats Penal Internacional dèiem fa uns anys de que la justícia no té fronteres, de que realment es faci justícia i que es pugui lluitar contra la impunitat. Crec que des de la promoció de la justícia penal internacional i de l'ajuda a les víctimes i l'esforç de totes les institucions es pot avançar molt més. Òbviament, després de les magistrals intervencions que avui hem tingut el plaer de tenir, doncs un li queda el dubte, no?, de si realment això es podrà portar a terme o estarem davant d'algú que serà difícil i infructuós, però tenim molta esperança de que es pugui avançar en aquest sentit. També és algo bastant insòlit el que està passant i el que s'ha fet també des de la Fiscalia de l'Acord Penal Internacional. Recordem que des de la vessant espanyola l'acció penal la té no només la Fiscalia, sinó que també la tenen els ciutadans i fins i tot l'acusació popular. En canvi, a l'Acord Penal Internacional aquesta facultat que tenim a Espanya doncs, no és així. Per tant, confiem en que això avanci i que tant de bo doncs, puguem fer realitat això de que la justícia no té fronteres. I abans d'acabar, voldria agrair molt especialment a la directora del CEFE, Laura Martínez, per la seva amabilitat, per la facilitat i la coorganització d'aquest acte que ens ha facilitat, amb els que estem molt agraïts i molt contents i amb els que tenim una llarga trajectòria de col·laboració i de suma sinergies. Moltes gràcies. Gràcies a tots.